descobridores, estem al Delta de l'Ebre. Estem a la platja del Trabucador, que vol dir que tenim mar a un costat i mar a l'altre costat. La platja del Trabucador té 6 km i mig i forma part del Parc Natural del Delta de l'Ebre. S'endinsa en el mar, fins a la punta de la banya. El camí és un camí que permet arribar fàcilment fins a les Salines de la Trinitat. És una platja salvatge, molt tranquil·la, de sorra fina i daurada. Que curiós caminar entre les aigües. A pelo, Delta!